Bon dia, nosaltres som el Xavi, el Darius i jo el Guillem i en aquest vídeo us anem a ensenyar com muntar i desmuntar un PC. En primer pas haurem de connectar el PC a un ordinador i mirar que aquest funcioni correctament. A continuació haurem de retirar les cobertes de la caixa per retirar els següents components. I després haurem d'eliminar l'estàtica. Llavors haurem de treure els connectors de la font d'alimentació, retirar els connectors d'alimentació de la placa base i també haurem de retirar els cables que alimenten el del disc dur, CD-ROM o DVD i la disqueta. Aleshores, ja trets aquests connectors, haurem de retirar la font d'alimentació. A més, haurem d'extreure els cables IDE, SATA i floppy perquè no molestin a l'hora de treure els altres components. I a continuació haurem d'extreure el disc dur. Després haurem de desconnectar el frontal USB i àudio. També podríeu treure la part frontal de la caixa, però nosaltres en aquest cas no ens ha fet falta, així que no ho hem fet. Per descomptat, haurem d'extreure la placa base amb molt de compte. I com es pot veure en el vídeo, recordeu deixar els cargols al got o allà on els estigueu deixant. Ja ben retirat la placa base i deixar-la a la taula o a un lloc segur, amb un braçalet antiestàtic retirarem les targetes RAM. Ja que la caixa està buida, podeu utilitzar un pinzell per anar retirant la pols acumulada. Sens dubte, després d'arribar a aquest punt, es pot dir que ja hem complert un dels propòsits d'aquest vídeo, que és el com desmuntar una caixa d'un PC. I ara, a continuació, us explicarem a com muntar-lo. Primer, haurem de col·locar les targetes RAM al seu lloc. I en segon lloc, haurem de col·locar la placa base al lloc on li pertoca.
Després haurem d'introduir el disc dur i fixar-lo bé. A continuació haurem de connectar els cables panel, àudio i USB. Després haurem de fixar la font d'alimentació i acabar de connectar la resta de cables que queden. A l'acabar de connectar i col·locar tot, haurem de ficar les cobertes de la caixa al seu lloc. Ja col·locades les cobertes de la caixa, no us oblideu de fixar-les amb els seus cargols corresponents. I per acabar, però no menys important, recordeu connectar el PC a un ordinador i comprovar que aquest funcioni correctament. Si és així, felicitar-vos, perquè haureu aconseguit desmuntar i muntar un PC correctament. Si no és el cas, no passa res. Torneu a mirar el vídeo i comenceu de nou. Per poder realitzar la segona activitat, nosaltres hem utilitzat les següents eines. Un tornavís en bon estat, un pinzell, un braçalet antiestàtic i un got on desar tots els cargols. Bé, esperem que us hagi agradat el vídeo i hagueu après molt. Gràcies per la vostra atenció i fins una altra.